Posava com a exemple que la culpa és una de les emocions que ens fa sentir més vulnerables. De fet, quan un se sent culpable, requereix i necessita el do del perdó, per dir-ho un Paul Ricoeur. Requereix i necessita el do del perdó. I aquest és un dels principals motivacions, el que en dèiem el sacrament de la reconciliació. No ho aguanto més, necessito alliberar aquesta culpa i experimentar la gràcia, la reconciliació de Déu. Llavors el remordiment, Nietzsche el treballa molt. Nietzsche és un dels més grans especialistes sobre emocions, no? I el remordiment és una culpa claustrofòbica i cíclica, no? Que va tornant. És una espècie de culpa tancada en una habitació sense aire, no? I per tant va donant voltes. Remordiment, no? El mordere, no? Torna una i altra vegada a mossegar el mateix, no? Com remugar, tornes una i altra, no t'ho treus de sobre. Per tant, ja has d'haver molt més, diria, patològica o malaltissa. No? La culpa pot ser alliberada i ho pot experimentar la festa de la reconciliació, l'abraçada. Tornem a començar, donem-nos l'oportunitat. En canvi, el remordiment encara et fa sentir més vulnerable, perquè no veus sortida. És una altra de les emocions que et fa sentir més vulnerable. Potser, vaja, molt més que la culpa. És un exemple millor. Com també una altra emoció que ens fa sentir molt vulnerables, abans he parlat de l'enamorament, doncs és el ressentiment. És que no m'ho trec de sobre. No? Ja m'agradaria vèncer aquest ressentiment que tinc contra la meva pare, contra l'església, contra els religiosos, contra els polítics. Ja m'agradaria treure'l de sobre, però és que no puc. I visc amb ell, i m'estic envellint amb ell. He conegut persones molt ressentides, no? I que voldrien alliberar-lo, però se senten vulnerables, no sé què fer amb aquest ressentiment. Però el que veig és que m'està corcant per dins. Doncs com podem sanar un ànima així? Com podem acompanyar una ànima atormentada pel remordiment, per la culpa, per la... El papa ho diu molt clar, el papa francès, no? Diu, l'Església ha de ser un lloc on s'experimenti el perdó incondicional de Déu. Ho he dit en molts llocs. He tingut ocasió d'estudiar els textos. No una sala de tortures, o una sala on experimenti la culpabilitat, el remordiment, el ressentiment, sinó on experimenti això, l'alliberament del perdó. Per tant, és una forma de sanar aquesta forma de vulnerabilitat espiritual, el sacrament de la reconciliació. Deies una altra cosa, endavant. Sí, perdó. I una segona qüestió, m'agradaria un aclariment o un afegitó sobre un tema que es va portar aquí en un any, en el curs que fa 3 o 4 anys, em sembla, que es parlava de la intel·ligència emocional. M'agradaria sentir dos mots que poguessin relacionar aquesta intel·ligència espiritual amb això que avui s'ha dit aquí, autonomia espiritual, és a dir, lligar una mica. Oh, i tant. De fet, aquest tema vaig dedicar 2 textos, Inteligencia espiritual, que va sortir el 2010, i Inteligencia espiritual en los niños, el 2012. Per mi, la forma de pal·liar la vulnerabilitat emocional, per descomptat, és la intel·ligència emocional. Sobre això hi ha molt escrit, nota a peu de pàgina, Daniel Goleman, Emotional Intelligence. Però sobre la vulnerabilitat espiritual hi ha més desert bibliogràfic. I en canvi ens trobem que aquesta vulnerabilitat és manifesta. Crisi de sentit, buit existencial, absurd. Hi ha alguna forma de vèncer aquesta buida existencial? De fet, de les formes d'intel·ligència que tenim en nosaltres és el que alguns han anomenat la intel·ligència espiritual, a vegades s'anomena existencial o transcendent. Hi ha les 3 terminologies. Jo vaig utilitzar espiritual, però hi ha qui utilitza existencial o transcendent, que ens faculta aquesta forma d'intel·ligència per interrogar-nos pel sentit de la vida i per anar buscant de manera raonable respostes a aquesta pregunta. Nosaltres no som éssers només que calculem, que fem ponts, aqueductes, trens d'alta velocitat. Això és una raó científica. La intel·ligència, diguem-ne, lògico-matemàtica ens permet fer tot això. Sense això no hi ha micròfons, no hi ha ordinadors, no hi ha mòbils. Però la intel·ligència espiritual no ens permet fer ni ordinadors ni mòbils, però ens permet mirar de respondre a la pregunta
què és allò que fa que la vida mereixi ser viscuda. I per tant, les persones que han desenvolupat molt aquesta forma d'intel·ligència tenen un antídot molt poderós al buit existencial, a l'absurd, al nihilisme. Hi ha persones que tenen molt desenvolupada la intel·ligència lògica o matemàtica, però arriben un dia i salten per un balcó. I ara, aquest enginyer, aquest doctor en telecomunicacions, ha saltat d'un balcó, sí, perquè ha arribat a la conclusió que res no val la pena i res no té sentit. Per tant, desenvolupar molt una forma d'intel·ligència no et salva de la caiguda en la buidor. De la mateixa manera que hi ha persones que amb dificultat resolen una qüestió de segon grau però saben molt bé per a què viuen i per a què lluiten i què estan disposats a fer per als seus objectius. Aquí tenen molt clar els fins, que no tenen problemes d'absurd ni de buidor existencial. Perquè la intel·ligència es diu de moltes maneres. Ens hem centrat històricament en 2 o 3 modalitats i n'hem oblidat d'altres que també hi són en nosaltres. I l'interessant és que a partir del 2003 apareixen textos sobre l'espiritual intelligence, la intel·ligència existencial transcendent, i a mi això em va interessar especialment. I jo crec que és un antídot a la buidor existencial, certament.